Però no és una obra de teatre normal i corrent, és una obra llegida on la representació de moviments i gestos no són importants, sinó que les protagonistes de la fusió són les nostres veus. Recordeu, apagueu els telèfons mòbils. Esperem que us agradi i gràcies per venir. Van acudir sense compassió els personatges dels contes populars per un ofici trobat. A les encarregades de la situació per poc els llegà un tal de digestió. Heu pensat alguna vegada que pugui desaparèixer la fada, la Blancaneus o la granota encantada? No rieu, que això va de debò, és de difícil solució. Podria suposar una gran ferida en tots els contes de la nostra vida. A l'agència en qüestió es van haver de fer moltes gestions. Per fi tothom es va conformar i a un bon acord vam arribar. Perquè això no torni a passar, haurem de portar-nos bé i llegir tots una mica més. Crec, Elisa, que haurem de començar a fer passar els clients. I tant que sí, Amèlia. La sala està plena de gent una mica estranya. Tu sempre amb les teves coses. Apa, a treballar! Bon dia a tothom. Qui passi el primer, per favor. Hola, bon dia. Nom i adreça, per favor. Bon dia, som el Calça i la Grete i vivim al Bosc Perdut. I quina mena de feina venen a buscar? Voldríem dedicar-nos al turisme rural. Un moment! Vostès no són els protagonistes de la caseta de xocolata? Sí, però estem farts de perdre's al bosc i a la casa de la bruixa. Ens hem perdut tantes vegades en aquest bosc que el coneixem de memòria. Ara voldríem canviar d'ofici i dedicar-nos a ensenyar el bosc als turistes. Veu? Ja tenim decidits els itineraris. Veurem el que es pot fer. Ja els trucarem. Adeu, fins un altre dia. Adeu i moltes gràcies. Hola, bon dia. Vostè es dirà. Miri, senyora, jo sóc el sordet de plom, però vull ser més modern i amb aquest que es diu Son Goku. Jo sóc la ballarina i ara vull muntar un gimnàs. No sé el que podrem fer. Prenc nota de les seves dades i ja els trucarem quan sapiguem alguna cosa. Adeu i moltes gràcies. Per favor, que passin els següents. Bon dia, quina mena de feina voldrien trobar? Jo sóc Clàudia Dorment i vinc perquè ja estic farta de passar-me els dies dormint. Em fico dels nervis estant tan quieta. He pensat que podria muntar un taller de confecció. M'agrada molt fer vestits. Veu aquesta roba? Amb ella faré un vestit de festa. Prenc nota. I vostè, quin és el seu cas? Jo sóc la fada dolenta del conte. Hi. I també estic farta de ser dolenta. A mi m'agraden molt els nadons. I com he estudiat pediatria, voldria ser pediatra. Ho comprenc, molt bé. Ara prenc les seves dades. Vostè dirà, senyor. Jo sóc el príncep del conte, però des que m'he comprat una tele i he vist uns quants partits de futbol. He decidit ser futbolista. Ara m'han regalat aquesta pilota i la vull estrenar el més aviat possible. Doncs no li prometo res, perquè el món del futbol està a tope de futbolistes. Agafo les seves dades. Moltes gràcies per venir a la nostra agència. Si trobo alguna feina, ja els ho faré saber. Adeu i moltes gràcies pel seu interès.
Ni jo, perquè portem un matí de por. I que ho diguis, però jo em pregunto com és que de cop i volta es presenten a buscar una nova feina als personatges dels contes populars. També jo m'ho pregunto, encara que no t'ho sabria dir. Perdona, Elisa, però crec que he sentit la porta. Aquí es presenta l'antiga Caputxeta Vermella. Antiga? Sí, perquè vinc a veure si em pots col·locar en algun grupet de rock ben marxós. Miri, miri quin estil. Miri, miri quin estil. Prou, molt m'estic. Dic nota ràpidament. I vostè, quina mena de feina voldria? Està ben clar. Ja no vull ser caçador. Ara vull ser pagès i portar un tractor com aquest. D'acord, ja he pres nota. Quan tinguem una feina per vostès, els trucaré. Adéu. Que sigui aviat. Adéu i moltes gràcies. Bon dia, senyora. Jo sóc la Ventafocs i vinc amb la meva germanastra petita. I quina mena de feina voldrien trobar? Jo ja estic farta de tanta neteja i voldria muntar una sabateria. Com que entenc molt de sabates, sap... I vostè? Jo vull treballar en una perruqueria. I si teu sala d'estètica i perfumeria, millor. Veurem el que podem fer. Ja trucarem si trobem alguna cosa per vostès. Adéu. Adéu, senyora, i gràcies per tot. Hola, senyora. Aquí vinc amb els 100 nans. A veure si vostè em pot trobar una nova col·locació. Jo, encara que sigui la Blancaneus, estic ben farta de rentar, planxar, fer el dinar, netejar la casa i reclamo els meus drets com a dona d'avui en dia. Aquests 100 nans es passen tot el dia treballant a la mina i quan arriben a casa la deixen perdudeta de brutícia i ja estic fins al barret de fer la minyona. Tranquil·la, dona, que alguna cosa podem fer. De què li agradaria treballar? Miri, com que estic tota sola a casa moltes estones, he estat fent alguns màsters d'empresa pel correu i voldria ser una gran executiva. Aquí dintre porto tot el que em fa falta. Per començar, fins i tot un telèfon mòbil. Ja prenc nota. I vostès, quina mena de feina els agradaria fer? Nosaltres volem ser Power Rangers. I tal contra els dolents. Power Rangers! Apa, nois, anem que encara he de fer dinar. Adéu, senyoreta, ha estat vostè molt amable. Adéu a tots. Ja ens trucarem si hi ha notícies. Bon dia, senyors, vostès diran. Y a mí, señorita, usted creo que es todavía unas de creix quan dic alguna mentira. N'estic fart, en uns amics també el diuen de mentides, i no s'hi creix ni una mica. Té vostè molta raó a queixar-se del seu nas. I a quin ofici es voldria dedicar? Jo havia pensat que tots vols policia i descobrir fàcilment a tothom que és mentira. Se l'acostum, ja m'entenc. No està mal pensat. Pren les seves dades i vostè? Jo sóc en Patufet i vostè pensa que era que he crescut tant ho puc continuar fent? Jo diria que no és molt adequat pel paper. I què es vol dedicar a partir d'ara? El somni de la meva vida és fer de bomber i apagar tots els focs a les cases i als boscos. Seria molt feliç. Miri, ja he pres nota de tot. Quan tingui notícies els trucaré. Esperem que sigui aviat. Adéu i moltes gràcies. Crec que per avui hem acabat.
No troben estrany que tots busquin un nou ofici? Què els deu passar? Com sortiran d'aquest enrenou? No ho sé, podríem marxar a dinar i parlar-ne. Potser entre totes dues pensaríem alguna solució. Espera un moment, tinc una idea. I quina és la teva idea? Per què no truquem als autors dels contes populars? Potser ells ens ajudaran. Genial! Ara mateix truquem a germans Grimm i Pere Raül. Bon dia, podria parlar amb els autors dels contes populars? Sí, m'espero. Què t'han dit? Que ara mateix us trucarà en Jacob Grimm. Senyor Jacob? Hola, miri, li truco d'una agència de col·locació i voldria parlar amb vostès el més aviat possible. D'acord, moltes gràcies. Fins demà. Solucionat, demà a les 10 del matí estaran aquí tots tres. Perfecte, apa, no perdem més temps, marxem. Això, a veure si solventem el problema amb aquests tres autors. I això és el que ens va passar ahir. Nosaltres no sabem per què. És una cosa ben estranya. Els nostres personatges sempre s'havien comportat molt bé, veritat, Guillem? I tant que sí, Jacob! Mai no havien sortit els seus contes. I els teus, Carles? I pensament, des que el vas crear, Mai no havia donat cap problema. Home, els temps han canviat molt en els darrers segles. Tens raó. Ara hem de competir amb les noves tecnologies. Crec que heu trobat el fons del problema. Que bé! I quin és el fons del problema, senyor Carles? Doncs les noves tecnologies, els nens i les nenes prefereixen veure la tele, jugar amb els ordinadors, les consoles i tota la resta d'aparells abans de posar de llegir els nostres contes. Però els contes mai podrien desaparèixer amb moltes màquines que s'inventen. Les nostres històries han passat de pares a fills. Qui no coneix tots aquests personatges que nosaltres tres vam crear fa un munt de temps i que ahir van venir a buscar un nou ofici? No sé vosaltres dos, però jo no estic disposat a que els nens i les nenes del futur deixen de llegir contes. Estic d'acord amb tu. I jo també. tot el que han dit vostès està molt bé, però com podem solucionar el problema? Pensa que la qüestió, com va dir un gran amic nostre. Crec que així no arribarem enlloc. Bon dia a tothom. Fa una estona que estic trucant i com que ningú em contestava, he decidit passar. Voldria parlar amb les encarregades de l'agència. I qui és vostè? Em dic Paulina i represento el sindicat PSP. M'ho podria explicar una mica millor? No entenc res. Miri, em dedico a defensar els drets dels personatges dels contes populars. Ahir vaig tindre un dia esgotador. Un munt de personatges van venir a parlar a mi per la tarda. Perquè volien canviar d'ofici, potser? Exacte. I vostè? Què va fer? Vaig estar amb ells durant més de 4 hores i per fi vam arribar a un acord. No em digui que ha portat la solució al nostre problema. Perdoni, però no sé qui són vostès. Li presento a germans Grimm i Pere Raül, autors de molts dels contes populars. Ella és la Lisa i jo sóc l'Amèlia, encarregades de l'ofici. I què és l'acord que van arribar? L'acord és el següent. Els personatges dels contes treballaran durant 35 hores setmanals als contes i la resta de temps la podran dedicar a fer aquelles activitats que més els agradin. Home! Més val això que no res! Potser d'aquesta manera no moriran els contes. Al principi no m'ha agradat gens la proposta, però ben mirat no trobo una solució millor. Problema solucionat! Així, doncs tots d'acord? D'acord! No sé si continuaré amb aquest ofici
nens i nenes de tercer B. La nostra obra es titula Descobrint descobriments científics. Farem un teatre de llegit. El teatre llegit és un teatre en què els actors no es mouen i surten amb el guió per llegir-ho. Aquesta obra l'hem preparat íntegrament nosaltres mateixos. Hem buscat informació per escriure el guió. Hem fet la decoració i l'escenografia i hem pensat i buscat el vestuari. Esperem que us agradi. Avui anem d'excursió al museu. És veritat, no me'n recordava. Ja hem arribat. Mira aquest quadre. Anem a apropar-nos. Qui és aquest? Soc Albert Einstein. Marxem a mirar una altra cosa. Espereu, un moment. Sabeu qui sóc? No. Sóc un científic molt important. Ens pots explicar coses sobre la teva vida? Esclar que sí. Jo vaig ser un científic molt important. Vaig crear la teoria de la relativitat i fins i tot hi vaig guanyar un premi Nobel. Però no sóc l'únic científic, hi ha molts més. Volem que ens expliquis més coses. Hi ha molts més invents que n'he creat jo. Que interessant. Ens pots dir algun invent? Per exemple, la roda. Qui la va crear? Van ser els prehistòrics. Van ser els prehistòrics? Jo creia que va ser una altra persona. Sí, van ser els prehistòrics. La roda va ser el segon invent més important del món, després del foc. Hem de portar la llet al poblat. I com ho farem? Podem agafar el cavall. Al cap d'una hora ja s'estaven cansats. Cavall, pesa molt. Sí, pesa molt, estic molt cansat. Pobre cavall, hauríem de trobar alguna altra manera de portar la llet al poblat. Quan acabem de menjar pensarem la manera. Passejant i passejant, al final van trobar el que necessitaven. Mireu, què m'he trobat? Troncs, els podem ajuntar i fer-los rodolar per portar la llet. Així el cavall només haurà d'arrossegar. No cansaran tant. Ara pesa cavall. Ara em pesa molt menys. Per fi podem portar la llet al poblat sense cap problema. Visca! Així doncs va ser un invent molt útil perquè ens ajuda a fer moltes coses. I avui en dia s'utilitza molt els cotxes, els carretons per transportar, fins i tot els carros de la compra. I parlant de transportar, sabeu què és un avió? Home, i tant que sí! I sabeu com es va començar a dissenyar els primers avions? Aix, no hi havia pensat mai. No et preocupis, que ara veureu. Dic Leonardo da Vinci. Vaig néixer el 1451 a Itàlia. Soc pintor, escultor i inventor. També m'agrada observar les estrelles i he estudiat el cos humà. Des que era petit sempre he tingut el somni de poder volar. Mare, com és que els ocells poden volar i nosaltres no? Home, Leonardo, els ocells tenen ales i nosaltres tenim braços. És veritat, mare. Quan jo sigui gran aconseguiré crear un invent per poder volar com els ocells. Ai, aquest Leonardo, tu sí que em tens d'ocells al cap. Un aparell per poder volar, diu. Quan vaig anar creixent dedicava molt el temps a mirar com volaven els ocells. Leonardo, et passes tot el dia mirant al cel. Estic buscant la manera de poder volar com els ocells. Saps què? Ahir vaig veure un ocell que havia mort. Potser el podien fer servir per mirar els seus ossos i els seus músculs i entendre com és que ells sí que poden navegar per al cel. Bona idea, aniré a estudiar el seu cos i així potser puc arribar a fer un invent que em serveix per volar. Després de moltes observacions i molts estudis de diferents ocells, Leonardo da Vinci va fer diversos dibuixos d'objectes que van servir anys més tard
com a inspiració per altres inventors. A més, Leonardo da Vinci era pintor i escultor. Va dissenyar fortaleses i màquines de guerra i va crear artefactes per volar i altres petits aparells que van fer més fàcil les tasques de l'home. Que interessant! O sigui que va dissenyar una espècie d'avió només fixant-se en els ocells. Ara que hi penso, és veritat que els avions s'assemblen una mica als ocells. Però són molt més ràpids. Fins i tot podrien donar la volta al món. Al món! Sabeu quina forma té la Terra? I tant que sí, la Terra és rodona. Exacte! Però sabeu que antigament es pensava que la Terra era plana? Plana com un full. Ai, encara us queda molt per aprendre. Ara us demostraré. Bon dia, em dic Galileu Galilei i vaig néixer el 1664 a Itàlia. Soc físic, astrònom, matemàtic i filòsof. Un dia estava a la platja, vaig veure un vaixell i em vaig preguntar què farà quan arribi al final de la línia a l'horitzó? Es caurà o donarà la volta? Amb aquest dubte em vaig anar a veure els meus amics. Hola Galileu, com estàs? Hola amics, doncs acabo de venir a la platja. Ah sí? I com ha anat? Bé, però resulta que em preguntava què fan els vaixells quan arriben al final de la línia. Vosaltres ho sabeu? Doncs no sé, no havia pensat mai. Ara que ho dius, jo tampoc. Hi ha un precipici o donarà la mitja volta quan arriben al final? Jo crec que si hi hagués un precipici no es deixarien caure, però tampoc he vist que tots els vaixells tornin. Potser que això significa que la línia a l'horitzó no és al final. Què vols dir? Que la Terra no s'acaba en aquella línia? Que hi ha alguna cosa més després? Estàs segur? I com ho pots demostrar? Seríeu valents per agafar un vaixell amb mi? I tant que sí! Vam estar navegant dies i dies i mai arribàvem al final de la línia a l'horitzó. Si la Terra és plana, quan s'acaba? No ho sé, estimat amic. Vam continuar viatjant molts dies més fins que al final, per a la nostra sorpresa, vam arribar al mateix lloc des d'on havíem començat el viatge. Així doncs que vaig comprovar que la Terra no és plana, sinó que és rodona. Mare meva, que valents! Sí, segur que va ser tota una aventura per ells. I en saps més d'aquestes aventures? I tant, en sé moltes més. Voleu que us expliqui una altra? Sí. Està bé, allà va la pregunta. Sabeu per què hi ha tantes espècies diferents? Per la selecció natural! Hola, amic. Vaig a fer un viatge a la silla de l'Equador. Si vols t'acompanyo a la teva aventura. D'acord, així no m'aniré sol. Hem trigat molts mesos en arribar. Almenys no tinc aquell gos. Molt bé, segur que trobem coses molt interessants. Mira aquells ocells. Tenen el bec molt diferent. Un és més gran que l'altre. Aquells homes ens estan mirant atentament. Sí que ens estan mirant, els anem a preguntar per què ens estan mirant. D'acord, em sembla molt bona idea. I els dos ocells es van acostar a Darwin i a mi. Perdoneu, per què ens esteu mirant tan fixament? Us estem mirant perquè teniu característiques diferents. Teniu el bec diferent. I per què teniu el bec diferent? Tenim el bec diferent perquè mengem coses diferents. L'espècie del bec gran fan un fill que creix en totes les illes que hi ha prop d'aquesta. La meva espècie menja un fruit especial que creix només en aquesta illa. El dia següent, Darwin i jo vam tornar al bosc i ens vam adonar que hi havia menys ocells que ahir. Mira, els ocells d'ahir. Els preguntem què ha passat. Per què hi ha menys ocells? Té menys perquè els de bec petit han mordegada i els de bec gran han marxat a una altra illa. I per què els ocells de bec petit s'han marxat a una altra illa amb altres espècies? Com ja he dit abans, els ocells de bec petit mengen un fruit especial que creix només en aquesta illa. Així doncs, únicament
han sobreviscut els ocells que podien menjar dels dos tipus de fruit, i són aquests els que continuaran reproduint-se i faran que l'espècie perduri al llarg del temps. És per això que hi ha diferents espècies, perquè evolucionen i sobreviuen els que estan millor adaptats al medi. Sí, com els animals del Pol Nord, que són de color blanc per camuflar-se amb la neu i tenen molt pèl per no passar fred. Genial! Veig que ja esteu entenent i aprenent moltes coses. Al final sereu grans científics com jo. Que bé! Però per ser-ho haurem de continuar estudiant molt i parlant d'estudiar. On està la resta de la classe? Un minut! Us explico l'última història i marxeu a veure els vostres companys, d'acord? Perfecte! Doncs vinga, l'última. Sabeu que antigament no hi havia medicina? Ah, no? I com ho feien quan algú es posava malalt? Només hi havia la penicil·lina. I què és la penicil·lina? Abans, quan hi havia guerres, els soldats es morien perquè se'ls infectaven les ferides i els doctors no sabien com es podien curar. Ai, quin mal doctor, em fa mal la cama. Ho sento, no sé com curar-te. Alexander Fleming era un doctor anglès que va néixer el 6 d'agost del 1881. És famós per descobrir la penicil·lina, quasi per casualitat fent un experiment al seu laboratori. La penicil·lina és un medicament que mata els bacteris. La va descobrir l'any 1928 i el 1941 es va salvar la primera vida gràcies a ella. Bon dia, doctor Fleming. Bon dia, company. Com estan els bacteris avui? He estat revisant les plaques bacteris. Em sembla que hi ha males notícies. Mira això. Sembla molt. És veritat. Sembla que en aquesta mostra ha sortit una mica amb com el formatge i el pa. I els bacteris? No hi són. Vol dir que aquest malfit desapareixen els bacteris? Diria que sí, sembla que els ha eliminat. Potser, si féssim servir aquest mot per eliminar els bacteris que infecten les ferides dels soldats, els podríem salvar, no? Quina bona idea! Això pot ser una revolució mundial. Així és com el doctor Fleming va descobrir la penicil·lina, el primer antibiòtic de la història. Gràcies a ell es van poder salvar moltes vides. Uau! Aquesta sí que ha estat interessant! Doncs ja sabeu, si voleu ser bons científics com jo, heu d'estudiar molt i fer-vos moltes preguntes per investigar. I podrem venir-te a veure't un altre dia? Esclar que sí! Ja sabeu on em podeu trobar. Així doncs, cada vegada que vulgueu venir, esteu convidats! Fantàstic! Fins un altre, senyor Einstein! A reveure, amics! Moltes gràcies per la vostra atenció i bon Nadal!